hi ha una denominació d'origen que té un passat, una herència de passat grandiosa i, en canvi, un present més aviat discret. És la denominació d'origen Tarragona. La denominació d'origen Tarragona ja estava reconeguda a l'any 1932, en plena república, abans del franquisme, juntament amb altres denominacions d'origen com ara Penedès, Alella, Priorat, Rioja o Jerez. És de les anomenades denominacions d'origen històriques. Fixeu-vos que pràcticament totes les altres que us he anomenat, podríem tornar a posar una excepció, que seria Alella, són de les denominacions d'origen amb més pes específic a nivell de comerç de vi actualment espanyol, català i espanyol. Però, en canvi, la denominació d'origen Tarragona, amb una extensió molt més gran que l'Alella, que és la més discreta juntament amb Tarragona, i també més gran que Priorat, doncs ha passat bastant desapercebuda. La denominació d'origen Tarragona se situa al voltant d'aquesta capital. És aquesta àrea de color groc que s'extén en dos vessants, fins aquí. Puja des de l'Alt Camp, sobretot, corre per tota la costa i torna a pujar per la Ribera d'Ebre. El que passa és que ha perdut una part del seu territori l'any 2001 a favor de la creació de la denominació d'origen Montsant, que antigament era una subzona de la denominació d'origen Tarragona, era la subzona Falset. La denominació d'origen Tarragona, per tant, com heu vist, té una extensió molt gran i, a més, un passat grandiós, no? Jo crec que, en general, la major part de la gent que coneix una mica la història de Catalunya, quan pensen en vins denominació d'origen Tarragona, doncs ràpidament el cap se'ls en va cap a l'època romana. I no és poc cert, no? A l'època romana, Tarragona va esdevenir una capital de l'imperi a l'hora de negociar vins. Fins que Tarragona no va ser part de l'imperi romà, i ja hi havia, en aquella època, ja hi havia comerç i producció de vi a la zona de Catalunya, amb els ibers, i a la zona de Tarragona concretament. Però amb Roma, Tàrraco va esdevenir una capital del negoci del vi. Aquest fet va resultar truncat per la caiguda de l'imperi romà, per l'època de la invasió dels moros a la península ibèrica, però podem dir que fa uns 300 anys una de les zones productores més potents de vi a Catalunya, que era una de les principals indústries, segurament en aquella època era la principal indústria, doncs era Tarragona i tota la seva influència. En aquell moment, elaborant destil·lats, que era el gran producte de comerç, però posteriorment elaborant també vi al cap d'un parell de segles. I l'any 1932, com us dèiem, ja era reconeguda com a denominació d'origen. Però, bé, tot això avui en dia en què es repercuteix? Bé, quan anem a un restaurant o quan anem a una botiga de vins, difícilment trobem un vi d'aquesta àrea, de la DO Tarragona. I si el trobem i l'hem d'obrir, sovint i els que no estan tan posats en el vi, és difícil que s'imaginin què tindrà, com serà aquest vi. Bé, la denominació d'origen Tarragona és especialitzada històricament en vins generosos o vins dolços, com ara misteles, vins rancis, i de fet hi ha una casa, De Müller,
que és famosa per aquests productes. Però a part d'això, també haurien de destacar els seus vins blancs brisats, que vol dir un vi blanc elaborat com si fos un negre, i els seus vins negres, sobretot, la zona especialitzada en vins negres era la zona que avui en dia és denominació d'origen Montsant, la subzona Falset, la zona pròxima envoltant al Priorat, que és capaç de fer uns vins negres amb un mercat, amb una marcada personalitat, amb molt cos. En canvi, les altres zones probablement són més amables a nivell tèrmic, tenen un clima mediterrani molt amable, que fa que no hi hagi tant contrast tèrmic entre dia i nit, i a més la proximitat al mar, heu vist que hi ha una franja molt gran just al costat de la costa, doncs fa que probablement les varietats negres no destaquin com tradicionalment han destacat les varietats negres, que és amb molt cos, amb un vi d'hivern, de sentar-nos a taula amb un plat ben calent. Per contra, doncs és un vi excel·lent per elaborar amb qualsevol àpat de cuina mediterrània, des de pasta fins a pizzas, fins a carns a la brasa, des de corder, arrossos. Són vins negres que encaixen molt bé amb una cuina que probablement és més de producte i no tant de xup-xup i elaboració. Per això nosaltres, per intentar donar una miqueta de més de pes en aquesta denominació d'origen, per poder explicar una miqueta més clarament el que és, doncs hem elaborat els nostres vins Blau Cel i Blau Marí. Són els dos vins amb denominació d'origen Tarragona que tenim. Són vins que volen representar el que és el clima mediterrani de costa, perquè en aquest cas estan fets molt a prop de la costa, amb un vi blanc jove i amb un vi negre jove, en aquest cas doncs, ecològics. I una mica ho hem fet per això, per poder donar a entendre una mica i que la gent pugui veure què és i què pot arribar a donar la denominació d'origen Tarragona. Abans de parar, doncs us explicarem que hi ha diferents cellers cada vegada, sobretot els més petits, que s'atreveixen a fer coses amb més personalitat. Estan intentant que el Macabeu sigui una varietat que sigui el pal de paller de la denominació d'origen. I amb els pròxims anys s'aniran veient vins elaborats amb DO Tarragona amb la varietat monovarietals de Macabeu. Això és una proposta molt interessant que segur que a la llarga funcionarà. Actualment, tant Mas Vicenç com el celler Sant Romà, com Vins Singulars, que és una agrupació de petits cellers, sobretot situats per tota la DO, estan elaborant d'aquesta manera. També el celler Nou Mes, que és on nosaltres elaborem els vins Blau Cel i Blau Marí. Però també en aquesta zona tenim la cooperativa de Nulles o Adernats, que és la seva marca, i com us comentava hi ha De Müller. També, a més, tenim vins Padró o Unió. Bé, atreviu-vos a tastar aquests vins mediterranis, doneu-li una oportunitat, deixeu que us parli la denominació d'origen, busqueu-li el què, el sentit, i veureu com, si feu així, si la demanda fa així, l'oferta inevitablement deixarà de banda potser vins una mica més erràtics que hi ha encara en el mercat, i mica en mica s'anirà encaminant cap a uns vins que donin una mica més de personalitat en aquesta denominació d'origen, amb molta història, però que fins ara queda una mica desdibuixada. Bé, sabeu que podeu mirar més vídeos de totes les denominacions d'origen en el nostre canal de YouTube. Salut!